És una manera de parlar. Vale, com una manera de dir. Lo primer que tens que saber és los telegrames. No voy a quedar con papá. Així es compartís tot, fins l'última molleta de pa. Y el recolzem y el que tenim impulsa els altres i fer-se vertir. I tens que saber-te nuestra salutació de memòria. I com és la salutació? Pues mira, és molt fàcil.
Podem explicar-li quin racó de la ciutat buscar i ensenyar-li algunes coses de les que tenim ja per a que es faci una xicoteta idea. El millor que el primer dia vaig anar avui i li ensenyo sobre la marxa. Què te passa? No hauràs enfadat per això del mas, no? No és per això. Tots tenen... Això vol dir que cap de tu, com una ment del truc. Llavors, què te passa? És la primera vegada que passes tant de temps sense la teva família. Però ara nosaltres som com la teva família i t'anem a recolzar en tot. Això ens veu també som carinyosos i ens unim molt. Altra vegada festejant? No se m'ho pot deixar a soles ni un moment. No siguem negos ja. Lucy, que ja falta la seva família i li has donat un mal xou. Però això ens passa a tots en qualsevol moment. No passa res, tranquils. La veritat és que us preocupeu molt. Se m'ha ocurrit algo per a que Lucy no pensi i s'oblide tot. Xics, per què no juguem a algo? Podem jugar. Podem jugar. Com és jugar això? Ui, simplement sisplau i ens hem de trobar pensors. Aquí pillen, va. Pareix divertit. Mai hem jugat a això. Sol juguem al punyet? Què és això del punyet? Ai, xiqueta, pareix que vingués des de mar. En comptes dels altres. Que aquest jugar el dolç amb els teus amics. Perquè no coneixes catxo. Jugar les seues vides sorprendente. Ja, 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 ja. Va. Altra volta igual, no és la nostra enemiga. Ja està bé de clavar-se en ella. De veres, xic, acabem de dir que són amics del grup. És veritat. Perdó, però és que se me'n va sense... El punyet és un joc que consisteix en amagar les mans en l'esquena, entre les cadetes xicotetes, i te poses una quantitat en la dreta, guardant la resta a l'esquena, sense que ningú te veja. Los trauen a la mà dreta i a cadascú té que endevinar quantes pedes poden haver en total. Qui m'encerta, paga. Que xulo, anem a jugar al punyet. Que cadascú busca les seues peces. Jo ja les tinc. Jo també. I jo... Tots els que vaig tenir les seues pedres, que vaig fer un círcul, per allà el que més lluny queda d'encertar. Contem hasta 1 i traguem les mans. 1, 2 i 3. 11, 9, 8, 3, 5, 1, 11, 2, 5, 4, 10, 7. he trobat este mocador damunt d'este cartó. Val? Si no és un tros de tela de per així, Pillada. clar, com som novata. Xics,